Bé, fins aquí el nostre espai d'esports. Hem intentat copsar l'actualitat informativa i la vida dels clubs del Maresme. L'esport és un vincle sa i cohesionador i nosaltres en volem ser el fil conductor. Recordeu que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre després de l'informatiu maresme.info i també ens podeu escriure a través del nostre e-mail maresmesport@yahoo.es. Gràcies i bona setmana esportiva.